el Servei Català del Trànsit encara no sancionarà els conductors que circulin per la zona on s'aplica la velocitat variable, almenys fins després de Setmana Santa. Des de Trànsit s'ha decidit posposar l'inici del període sancionador fins després de les vacances, aduint que els conductors fan un compliment generalitzat de les velocitats. Aquest marge també permetrà ajustar el mecanisme tècnic que determina els límits amb la finalitat d'afinar-lo al màxim abans de començar a sancionar. Tot i així, cal recordar que els conductors que sobrepassin els 80 km per hora sí seran multats. Els viladecanencs es mostren satisfets amb aquesta ampliació del període sense sancions. Me parece correcto que se le dé un plazo a los conductores para que se habitúen a las nuevas variantes de tráfico. Hombre, me parece correcto y hasta que lo tendrían que anular. Porque es un absurdo. Estando limitado a 80, ya es una velocidad que ya uno respeta y que en caso de hay mucho tráfico no hace falta que me pongan 60, ya voy por el tráfico a 40. Actualment la velocitat variable està implantada en prop de 20 km de la C31 i en poc menys de 15 de la C32, dues vies que passen per la nostra ciutat. En aquestes es limita la velocitat entre els 80 i els 40 km per hora, d'acord amb les congestions, els accidents o la contaminació. Després de dos mesos de que entrés en vigor, les reaccions de la població són dispars. Mi valoración es que a veces la velocidad mínima de 40 que a veces ponen pues me parece excesivamente lenta, pero creo que va en beneficio de menor contaminar y más seguridad. Es una velocidad considerada muy baja, podría 50, 60, yo creo que es muy baja. En una caravana es imposible ir a 80, o sea que lo estamos regulando nosotros el tráfico. Està previst que el sistema de velocitat variable s'estengui a l'AP2 fins la Diagonal i a finals d'any podria arribar als accessos nord de la capital catalana. Fer front al creixement de població de Viladecans augmentant el servei de neteja viària i de recollida selectiva. Aquest és el principal motiu de la modificació i ampliament del contracte de prestació del servei de neteja que ha fet l'Ajuntament. A nivell pressupostari s'incrementarà en 400.000 euros l'any, prop del 10% del contracte vigent. A nivell operatiu implica una posada al carrer d'una nova màquina escombradora, 6 operaris nous i 3 camions petits, un increment d'efectius que era bàsic per la ciutat. Convenia d'alguna manera fer un redimensionat dels equips, dels dispositius, dels operatius, que no únicament impliquen un increment de servei, que també, evidentment, com deia abans, sinó el redimensionar els serveis existents, és a dir, de vegades no és tant afegir nova despesa o nous mitjans, sinó dimensionar en base a l'ús dels diferents espais, a la quantitat d'ús, a la qualitat de l'ús. També s'incrementarà la freqüència de buidatge dels contenidors de recollida selectiva. Abans, la ciutat tenia una mitjana d'1,5 vegades la setmana, però amb l'ampliació de serveis passarà a 3, garantint que no hi hagi contenidors plens. Aquesta ampliació s'ha realitzat per tal que tots els barris viladecanencs puguin tenir el màxim d'efectius. L'ampliació de serveis sobretot també té una vocació de cobrir el servei de tarda i de cap de setmana i festius en aquells barris on ara el servei no s'estava donant. És a dir, barris com el barri de Sales, els barris de Ponent, Can Palmer, Poblar Roca, Can Cellerès, són els barris que veuran amb aquest increment de l'ampliació de serveis de la contracta vigent una millora, perquè hi haurà una millor freqüència, una freqüència d'alguna manera menys espaiada, hi haurà més presència contínua d'operaris fent neteja viària o bé recollida de residus. A més, el barri d'Albarrosa, com que disposa d'un gran nombre de jardins privats, es doblarà el número de serveis en l'època de poda de novembre al mes d'abril. Febrer ha estat un mes d'increment d'atur, continuant amb la tendència dels últims mesos. La diferència respecte als anteriors és que Viladecans s'ha incrementat una mica més de la mitjana de la comarca. Tot i això, s'ha de matisar que l'augment no ha estat tan elevat com en el passat mes de gener. Per tant, podríem dir que aquest ritme de creixement, que era bastant important i bastant, podríem dir, amb una corba bastant pronunciada, s'està produint un alentiment. Ja veurem què passa en els propers mesos, però com a mínim a destacar alguna cosa positiva seria que aquest ritme de creixement ja no és tan elevat.
Actualment la taxa d'atur entre homes i dones està bastant equiparada a la nostra ciutat. Si bé a l'inici de la crisi, que afecta tot el mercat laboral, l'increment majoritari es donava en homes, ara trobem que s'està equiparant en els darrers mesos entre ambdós sexes. Això és fruit de que la crisi està afectant per igual tots els sectors d'activitat. Especialment el sector serveis, tot i que si es miren xifres absolutes, és normal que la majoria de persones aturades provinguin d'aquest sector, ja que és el que genera més ocupació. Tot el que siguin sectors de serveis a les empreses s'està disminuint la seva ocupació. També hem de destacar el tema del comerç i l'hostaleria. És a dir, dos sectors dintre del sector serveis que també estan patint aquesta crisi. És a dir, tot, sobretot ara, en aquest mes de febrer, on més s'ha incrementat l'atur per sectors d'activitats amb el comerç i l'hostaleria. Per tant, també sectors que fins ara no havien tingut aquest impacte tan fort de la crisi. El col·lectiu d'edat que presenta més dificultat a l'hora de trobar feina és el jove de menys de 25 anys. La situació actual fa que moltes empreses es facin enrere a l'hora de contractar gent amb poca experiència. Si mirem per edat, on més dificultats estem tenint ara és el tema dels joves. Sí que aquí hi ha un punt important a destacar per tot el tema de la poca ruta que hi ha al mercat laboral actualment. Abans els joves sí que tenien més sortida perquè, tot i que la sortida que tenia era precària perquè era molt temporal, però ara aquestes opcions que com a mínim abans hi havia, ara ja no es donen. No? Per tant, sí que s'està incrementant de manera considerable l'atur juvenil. Un altre dels col·lectius d'edat que tenen una taxa elevada d'aturats són els majors de 44 anys. Aquest grup presenta, a més, una dificultat afegida a la recerca d'una nova feina, i és que la majoria d'ells porten llargs períodes de temps treballant en una mateixa activitat i els resulta més complicat reorientar la seva sortida professional. Això es convertirà en un tràmit imprescindible. A partir del 30 de març, cada vegada que es vagi a l'Hospital de Viladecans, els pacients hauran d'identificar-se amb la seva targeta sanitària a la sala d'admissions del centre. Per aquest motiu, la sala s'ha adequat amb 10 taulells amb ordinadors on es realitzarà aquest primer tràmit d'identificació. Amb la mesura es volen evitar errades amb els noms i cognoms dels pacients i, a més, també servirà per controlar l'arribada dels malalts. D'aquesta manera, quan validem amb la targeta, li estem dient al metge que aquell pacient ja ha arribat, ja el tenim aquí. Per tant, és molt important sempre fer la validació prèvia, perquè si no el metge des de la seva consulta no veurà que aquell usuari està esperant. Aquests canvis afectaran tant a consultes externes com a urgències. També a partir del 30 de març es modificarà el procés de demanar hora a l'especialista. En l'objectiu d'evitar cues, s'haurà d'agafar número i esperar el torn. Es fan forces cues, a vegades les cues són molt incòmodes. Llavors, d'aquesta manera, traient un tiquet, l'usuari quan surti de la consulta dirà doncs m'he de programar una visita. Escollirà el tiquet que és per programar la visita i s'esperarà simplement tant aquí en el hall de programació com al passadís, perquè també tindrà la informació, esperar que arribi el seu torn. Com arribi el seu torn, li diran a quina taula ha d'anar a programar-se, el ciutadà simplement anirà a la taula corresponent i li programarà la visita. La implantació de la targeta sanitària a l'Hospital de Viladecans forma part d'un procés d'informatització que s'està duent a terme al centre. Les persones que no disposin d'aquesta targeta d'identificació poden demanar-la al seu centre d'atenció primària de referència. Aquesta ha estat la imatge majoritària a gran part dels centres educatius de Viladecans. Les aules buides a les escoles demostren l'ampli seguiment que ha tingut la vaga de professors a la nostra ciutat. Els centres de primària han estat els que més han recolzat les mobilitzacions. De les 11 escoles de Viladecans, només dues han comptat amb professors que no han exercit el seu dret a fer vaga. La resta s'ha sumat a les protestes contra la futura llei d'educació catalana que està previst que s'aprovi abans de 3 mesos. Aquesta és la tercera vegada en un any que els professors es manifesten, una protesta que ha centrat les seves crítiques en el conseller d'Educació, Ernest Maragall. No entenem com un govern d'esquerres pot estar privatitzant una cosa pública. I a més és el tarannà de que ens enterem els mestres de les coses que vol fer per la tele. No hi ha una conversa prèvia, no hi ha un diàleg previ en el que totes les parts mostrin la seva opinió.
És, fem això, ho diem per la tele i després ja sortirà el que sortí. Realment la vaga és per defensar l'escola pública, no és per una altra cosa. No hi ha motius d'horari, no hi ha motiu de diners, que normalment és el que sempre surt, no? Als centres de secundària, la jornada de vaga no ha tingut tanta incidència com a les escoles. Tot i això, a les aules també es repetia la mateixa imatge de classes sense alumnes. Les associacions d'estudiants de secundària també han recolzat la protesta i, com és el cas de l'Institut Miramar, els alumnes no han anat al centre. El sector de l'alumnat ha tingut una incidència a la vaga del 99%. Han vingut 5 nanos dels 450 nanos que formen el nostre centre. Prèviament al centre i preveient aquesta circumstància que tindríem molt poquets professors, vam avisar les famílies dient que no portessin els nanos al col·legi perquè, si no, a les hores en què no hagués el professor titular s'hauria d'anar a casa. A diferència que l'anterior mobilització, tots els sindicats que tenen representació a l'ensenyament públic català han donat el seu suport a la vaga. Farinetes, entrepans i els primers bon dia arriben a l'escola Bressol La Pineda a les 8 del matí. Entre jocs i rialles, aquests nens matiners esperen l'hora d'entrar a la classe a l'espai d'acollida, un espai creat per conciliar la vida laboral i familiar dels pares que no poden portar el seu fill a l'escola a les 9 del matí, l'hora que les portes del centre s'obren a pares i alumnes. A les escoles Bressol intentem que hi hagi una estreta de comunicació amb les famílies. Per això fem servir una agenda on les educadores diàriament expliquen l'activitat que han realitzat i on expliquen també si ha dormit o ha menjat el nen. A part, hi ha una part de l'agenda on les famílies també poden explicar informació diversa sobre el nen. Després de parlar amb les tutores, toca el torn de dir adéu als pares i despertar a la titella de cada classe. Bon dia, bon dia, bon dia de matí, bon dia a tothom, bon dia, bon fugir. Bon dia, Coqueta! Bon dia, Coqueta, li diem bon dia. Bon dia, bon dia, bon dia al matí. L'educació d'aquests nens tan petits es vertebra amb el joc. Cantar i aprendre a dir bon dia als companys, per exemple, és un hàbit que fan cada dia i que ve acompanyat del repartiment de tasques per fomentar l'esperit participatiu del nen. Abans de començar les activitats del dia, cal agafar forces. L'esmorzar, però, no comença fins que petits i grans s'hagin rentat les mans. En general, el grup de 2-3 treballa molt els hàbits d'autonomia perquè afavoreix molt quan passen a P3. Llavors, aquí treballar hàbits significa que quan fan el pas a P3, els tenen assolits, ja no li costa, no han de començar de nou i funciona. Els nens necessiten poder tenir el control una mica del temps. Llavors, els hàbits ajuden una miqueta a poder saber el que passarà. I a través d'ells també aprenen situacions normals de la vida quotidiana. Les activitats que es viuen a l'escola Bressol són vivencials i no pas de conceptes, ja que els infants en aquestes edats, quan retenen més informació és a través del joc i l'experimentació. La classe dels més petits avui, per exemple, treballen amb els instruments. N'hi ha que només els agafen encuriosits per la textura, però altres descobreixen el so. Tant que s'enteren els nens i tant, no, perquè siguin tan petits no s'enteren de res, clar que s'enteren, el que passa és que ho fan de diferents maneres, no s'expressen verbalment, però sí que s'expressen de moltes més maneres. I poden aprendre molt amb la manipulació i amb els seus sentits. El fet de que vinguin a l'escola Bressol els hi va bé perquè així es despega una miqueta dels pares, es relaciona amb altres nens i així creen es comencen a fer autònoms. La classe d'entitus experimenten amb llegums i objectes quotidians. Amb aquesta activitat els nens aprenen coordinació i a realitzar accions com omplir o buidar un recipient o treballar amb elements petits. Activitats tan senzilles com aquesta són un pas més perquè el nen guanyi autonomia ja que està en ample creixement. Guanyar mobilitat és una altra de les fites clau quan són petits. Per aquest motiu, totes les aules programen sessions de psicomotricitat. Aquí doncs, és més en plan un circuit on tu fas com una mica de direcció, que vols que ells facin més, el que menys, el que no vols que facin tant. Si n'hi ha al meu grup de classe, és molt important que comencin a pujar les escales, que comencin a mantenir-se en equilibri, perquè comencen a caminar. Han començat a caminar fa molt poc. Llavors, una miqueta, els circuits que preparem són així, bàsicament.
L'escola Bressol també compta amb espais de reflexió per a pares i mares. El centre s'obre a famílies amb nens no escolaritzats a través de l'espai nadó i l'espai familiar. L'objectiu és oferir un espai de trobada tant per a infants com a adults on puguin intercanviar experiències, on puguin rebre suport en la seva tasca educativa i on els infants puguin jugar i aprendre i relacionar-se amb altres menors. L'escola compta amb una cuina pròpia, una instal·lació que dona garanties al centre ja que els permet tenir un control absolut tant dels aliments com del seu procés d'elaboració. Els menús que mengen els infants estan supervisats per una dietista i contemplen les intoleràncies que els pares fan constar a les agendes dels nens. Després de dinar, el silenci s'apodera del centre, ja que comença la migdiada. Després de dormir, no queda massa tarda, cantar i jugar una estona al pati centren la majoria d'activitats fins que 4:45 arriben els pares. Abraçades i un fins demà posen punt i final al dia, un dia que no acaba per tothom. No pots marxar i dir, ja està, m'oblido de tot. No, perquè potser marxes aquí de l'escola i vas pel carrer i trobes un nen, ve corrent, dona una abraçada, i no pots tallar. És una feina molt agraïda perquè veus que venen a tu, que t'abracen, que els demanes un petó i encara que no sàpiguen ja et posen la cara. Home, és una feina que necessita implicació. Tu estàs treballant amb els nens i és molta responsabilitat. I ja no només responsabilitat, sinó que fas com si els nens siguessin teus. Dile adiós, venga. Dile adiós, venga. Dile adiós, que nos vamos. Dile adiós. Prop de 10 mesos és el temps que com a mitjana s'ha d'esperar per operar-se a l'Hospital de Viladecans, una xifra semblant a la del 2008. Tot i les diferents mesures que s'han pres des de l'Hospital de Viladecans, com operar durant l'estiu o derivar pacients a altres centres, les llistes d'espera no es redueixen. Les més de 5.000 operacions quirúrgiques que es realitzen durant l'any a l'hospital no aconsegueixen cobrir l'augment de la demanda. El problema que tenim en aquesta zona és que entren més pacients a la llista d'espera que no pas els que en surten, els que tenim capacitat d'operar. Per tant, se'ns haguessin acumulat encara més pacients. La majoria de pacients, per tant, s'estan operant entre els 6 i els 12 mesos i, en algun cas, una mica més dels 12 mesos. Els galindons, la pròtesi de genoll o les circumcisions són les operacions que més temps d'espera acumulen a l'Hospital de Viladecans, per sobre de l'any i mig. Des del Departament de Salut, el temps màxim d'espera per ser intervingut s'ha marcat en 6 mesos. Per arribar a aquesta fita, el centre viladecanenc està realitzant un esforç especial. Per exemple, s'ha fet un esforç important amb catarates, s'ha fet un esforç molt important, havíem tingut èpoques amb molts mesos de llista d'espera i ara estem al voltant dels 7 i esperem poder baixar aviat dels 6 mesos, que és el dintell. També hi ha bastantes, les artroscòpies, les hèrnies, tot això s'està operant al voltant dels 6-7 mesos, inclús alguna abans dels 6 mesos. L'entrada en funcionament dels nous quiròfans de l'hospital ajudaran a reduir aquestes llistes d'espera. La consellera de Salut, Marina Geli, ja va visitar fa uns mesos les obres d'aquests equipaments, que està previst que s'inaugurin a finals d'any. Això suposarà que el nombre d'operacions s'augmentin. Si ara tenim 4 quiròfans, passarem a 7. Per tant, no duplicarem, però gairebé, la nostra capacitat d'operar i també d'ingressar, perquè junt amb els quiròfans van 9 habitacions amb 18 llits que permetran tenir ingressats pacients amb curta estada. Per tant, permetrà esponjar molt i treballar millor amb tota la necessitat que hi ha en aquest territori. Actualment hi ha 3.000 persones a l'espera d'operar-se a l'Hospital de Viladecans. El llaurat de les platges és l'operació que marca l'inici de la temporada de bany i les de Viladecans han estat les primeres en condicionar-se. Cada temporada, coincidint amb els dies prems de la Setmana Santa, es fa aquesta actuació als 42 quilòmetres que abasten el litoral metropolità. A Viladecans, les tasques d'adequació de les platges duraran fins demà. Aquesta actuació consisteix en fer passar una arada, un vehicle, un tractor amb una arada, que el que fa és voltejar la sorra fins a 50 centímetres de fondària i aquesta sorra després la deixem que durant 2 o 3 dies que actuï al sol i a l'aire
que són la forma més bona per fer una neteja natural d'aquesta bassa de sorra. Després de llaurar la sorra, es deixa 2 dies a l'aire lliure. D'aquesta manera, es facilita la penetració dels rajos de sol per potenciar al màxim la seva acció desinfectant, tal com es desprèn de les anàlisis de la sorra que fan des de la Mancomunitat de Municipis de l'Àrea Metropolitana de Barcelona. Un cop han passat aquests 2 dies, passa la màquina garbelladora, que és la que a la temporada alta continuarà fent les tasques de neteja per tal de que els banyistes trobin la platja en perfectes condicions. A partir de la Setmana Santa, els usuaris ja disposaran de tots els elements, tant de mobiliari com d'infraestructures, i després també el tema de la neteja. Ja començarem a fer la neteja diària de la sorra, també en horari nocturn, per no interferir ja, com avui, amb els usuaris. Avui encara no tenim molts usuaris, però després, a partir de la Setmana Santa, doncs ja començarem amb la mateixa rutina que tindrem després la resta de la temporada. A partir d'ara i fins al mes de novembre es continuaran passant periòdicament les màquines a les platges metropolitanes. També un cop al mes es procedirà al buidatge de les papereres i a la recollida de la brossa dels llocs on aquestes no hi poden accedir.